especialment a la música electroacústica. Seré una mica breu, perquè tenim molt material avui per escoltar. Aquest any ho hem organitzat una mica com en dues parts. Aquesta primera part, la de divendres, està més consagrada a la difusió del patrimoni musical d'Aca i a donar una mica l'oportunitat a la gent que viu aquí, que crea aquí, als autors d'aquí, que al final són els que deurien ser els protagonistes d'aquest tipus d'iniciatives, a que puguin presentar les seves obres. La setmana demà, dissabte, tindrem una vessant una mica més nacional i internacional i podrem escoltar els concerts de Zuriñe Grenabarrena, que ve del País Basc, i de Tomo Narigaki, que ve del Japó, però això en parlarem demà. Avui, com us deia, tenim les dues sessions de Territorial, que és aquesta cosa una mica més local, i començarem amb la primera, que li hem titulat Vita Brevis, Mort Eterna, perquè serà una sessió inspirada sobretot en l'obra de Calimari. Escoltarem una de les seves obres electroacústiques emblemàtiques, que és Mort i Transfiguració, que és una obra electroacústica però que va fer en realitat una pel·lícula per acompanyar una pel·lícula de l'autor Jaume René, que a més està aquí present amb nosaltres i que no us explicarà res de la pel·lícula perquè preferim primer veure-la i després sí que farà una petita explicació sobre el procés creatiu i de com era la qüestió. Simplement advertir-vos que serà un visionat una mica a títol, si vol, en el sentit que no ens posem ni la millor versió visual ni la millor versió d'àudio. Doncs, bueno, és una mica un homenatge.
Martí, si ens vols explicar una miqueta el procés. Bé, és un miracle que això encara se conservi perquè l'onda està agafat d'onda domèstica i els màsters estan recuperats. Aquí no sabeu, Antoni va tenir un problema familiar i això representa la mort de sa mare. El dia que se fes funeral no ho van deixar anar a l'església, en el funeral. I ell va compondre aquesta obra des de casa seva. En el començament, que han vist que està assegut davant d'una finestra, venia a representar quan ell va compondre aquesta obra. Les campanes són les originals d'aquell dia, del 77, i la vam adaptar amb imatges, enregistrant 16 mil·límetres i després se van passar. En aquell temps no era somàtic i se va dictar a la universitat en homàtic. Totes les imatges que se veuen a color sepi venen a representar el que ell no va poder veure d'aquella mort. I representa la Mallorca profunda. Els homes entraven per una part, els homes entraven més alta, les serenells per una part, els homes més alta. Anaven a consolar a la casa particular, en son mort allà present. Bé, no molt van premiar a Chicago, en el Premi Especial de Jurat, i vam estar supercontents. I és un miracle que se conservi. Hola a tothom, gràcies per venir. Per Aca, Benín, per comptar el professor. La meva peça, que presentaré ara, sincerament no sé molt bé què podria ser interessant de dir sobre la peça. El que explico una mica en el programa és una mica el procés que vaig fer, que tampoc no té res molt especial. Parteix la peça de 4 sons que d'alguna manera m'havien sobrat d'altres projectes, sons que m'interessava utilitzar però que no m'estava enquadrant gaire el que estava fent en aquell moment, i donant-li voltes van acabar junts en aquesta peça. La peça utilitza un algoritme d'un sintetitzador que el que fa és simular, utilitzant els paràmetres del propi sintetitzador, simular aquell son. Llavors, tota la peça tractava d'anar d'alguna manera distorsionant aquells sons, però no des d'un treball de processament del propi so de l'àudio, sinó dels paràmetres d'aquest sintetitzador. Dins d'això, la peça és algo bastant abstracta, llavors tampoc no té gaire cosa molt específica a dir per guiar una mica s'escolta, només una mica això. Gràcies.
vaig la meva pròpia mort, que és una mica té a veure amb la mort de la meva àvia quan va morir, ella va morir gran, però bueno, la posava malalta al matí i al vespre s'havia de morir, era una cosa immediata que els metges sabien perquè era molt gran, i jo tenia la idea que les persones estan o vives o mortes, és una cosa binària, no? És la principal idea que tenim. I va haver un moment que aquella dona estava en un trànsit que no se sabia si respirava, no se sabia si tenia pols, i vaig pensar que potser això de la vida i la mort no són dos estats tan binaris, sinó que hi ha una mena de continu entre els dos. I vaig pensar, bueno, no és una reflexió meva, però aquesta idea de viatjar des del regnat dels vius al regnat dels morts. Res, dir-vos que el programa posa que són 10 minuts, però són 18, finalment, i bueno, encara en realitat no és una hora terminada, i espero que tingueu bona escolta. Padre, Figlio e Spiriti Santi. In nomine Patris et Filii et Spiritus. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii et Spiritus. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patri, Filii et Spiritus Sancti.
farà que vingui l'Alan, que és un compositor brasiler, però no vol parlar. Això no me'n recordava. L'Alan el tenim aquí i especialitzarà la seva obra també. És un compositor d'origen brasiler que ha viscut molts anys a Gran Bretanya i que ara està instal·lat a Mallorca perquè la seva companya és balear. I ens presentarà una peça que es diu Formosa, de la qual ell ha escrit un text en anglès i jo he traduït, però que haig de llegir. No m'hi veig. La peça es diu Formosa i diu: quan penso en Formosa, penso en seguretat, penso en el meu refugi, infantesa contra la violència. Formosa es coneix també com Vale do Sol, que està al sud de Brasil. És la llar d'una comunitat humil i devota, on encara avui dia l'alemany és la llengua utilitzada. El meu rebesavi, el pastor Agustí Matxulat, va construir una església en la que pregava cantant i tocant l'acordió. Però els darrers dies de la seva vida li costava aguantar l'instrument i es queixava que Déu trigava massa temps en emportar-se. Avui visito Formosa, respiro la seva poderosa màgia, escolto els ocells, retorno a la seva seguretat.
Amen.